Si heu decidit fer-vos una casa, sigui de fusta o no, segurament la primera pregunta que us fareu és: molt bé, i quin tipus de casa? Amb quina distribució? D'una planta o de dues? I quants metres, perquè no sembli ni massa gran ni massa petita? Doncs per resoldre aquest i altres dubtes, ara us ensenyarem una casa que té una mica de tot i que pot agradar a tothom. Es tracta d'una casa de fusta dissenyada i construïda 100% per Fustec i que, sense necessitat de tenir moltíssims metres, té tot el que voldríeu a la vostra casa de fusta. El primer secret d'aquesta casa és la seva distribució en L, una distribució molt versàtil que funciona molt bé amb terrenys quadrats i que ens permet organitzar els espais de manera molt còmoda i pràctica. A més, té l'avantatge que els dos braços d'aquesta L acabaran compartint el mateix espai exterior. I parlant d'espais, comencem pel primer espai d'una casa, el rebedor. Fixeu-vos en aquest espai definit, però alhora obert, amb aquesta gelosia que, lluny de ser una paret que ho tanca tot, ens comunica amb l'espai de cuina i menjador. Un espai, per cert, on s'imposa el que ara més es demana, que és el concepte de cuina oberta. I aquí torna a passar el mateix. Tot i ser un espai obert, està molt clarament definit què és la cuina i què és el menjador. I això és, en part, gràcies a un element distintiu i molt habitual: l'illa central. Un element que no només serveix per cuinar, sinó també per menjar i, sobretot, per compartir. Aquesta és una casa de 150 metres quadrats construïts, que acaben sent uns 110 metres útils. Tot i així, té 3 habitacions i 2 banys. I ara digueu-me, us sembla petita aquesta habitació? L'altre dubte clàssic, una planta o dues? Tot i que en part això és una opció de vida, sovint ve condicionat per la mida del terreny. En aquest cas, per exemple, es va optar per una casa de 2 plantes. La primera, que ja hem vist, on s'hi pot fer tota la vida que vulgueu, i la segona, on hi ha la resta d'espais. Tot i que en aquest cas s'ha optat per fer-hi 2 habitacions més i un bany, la planta de dalt sovint pot ser un espai adient per fer-hi estudis, zones de treball o simplement espais oberts polivalents. I no ens oblidem dels espais exteriors, també a les plantes superiors. Una sortida a fora sempre s'agraeix, i això té a veure amb una altra tria: coberta plana o inclinada. En aquest cas, volien sortir fora, per tant necessitaven una coberta plana, però al mateix temps volien una coberta inclinada de les de tota la vida. Ja us he dit que aquesta casa tenia una mica de tot. Una altra cosa interessant de la coberta plana és que ens permet un accés fàcil a justament això, a la coberta de la casa, per si mai s'hi ha de fer algun tipus de manteniment. Per exemple, aquí tenim el porxo, però creieu-me, és molt més interessant des de baix. Tendals, porxos, pèrgoles. L'altra gran pregunta: què faig a fora? No hi faig res? Ho tapo més endavant? Home, aquí l'única cosa que us direm és que sempre és més fàcil i barat fer un porxo com aquest durant l'obra que més tard. A més, creieu-me, és el lloc perfecte per passar-hi moltes estones i gaudir d'una taula tan xula com aquesta, feta també per Fustec.